Claustre és un paradigma d'equilibri on es pot viure la dintre i la fora alhora, on podem viure també la vida en comunitat i la vida personal de manera harmònica i equilibrada. Gràcies a totes i a tots per participar en aquesta matinal, que és una passa més del projecte Art Descalç per la Terra, que integra espiritualitat i ecologia a través de l'art. Volem restablir la nostra vinculació amb la natura, sentint que som natura i que la nostra vida vibra en aquest espai sagrat. I des d'aquí, disposar-nos a transformar la nostra manera de viure, de sentir, de pensar i d'actuar. La Terra és viva, és un ésser viu i com a tal és mereixedora de respecte, veneració i cura. Necessitem alguna cosa més que ecologia, ens cal ecosofia. Tal com la defineix Raymond Panikkar, l'ecosofia no és una simple ciència de la Terra, és a dir, l'ecologia, ni tan sols una saviesa sobre la Terra, sinó la saviesa de la Terra mateixa que es manifesta a l'home quan sap escoltar-la amb amor. Per contrarrestar la dinàmica mundial de destrossa del medi ambient i de vulneració de drets humans, cal que creem xarxes internacionals i mundials d'organitzacions d'afectats i de les organitzacions que els donem suport. A la Federació de les ONGs de Catalunya estem al costat d'aquestes xarxes i col·laborem amb elles. Diem no a l'ampliació de l'aeroport i sí a l'ampliació dels espais naturals i dels espais agrícoles del Baix Llobregat. Viladecans i el Delta del Llobregat és el tros de terra on vull desenvolupar la meva vida. Els grans problemes mundials en el camp de l'alimentació demanen solucions a escala planetària. En tot cas, per nosaltres segueix sent molt vàlid el que pensa globalment i actua localment. L'Ikebana és un treball d'harmonia, bellesa i espiritualitat. És un treball en silenci, és un regal per als sentits. I és present el cel, l'home i la terra.